del secretari general. Camil, quan vulguis. Bon dia a tothom. Gràcies per estar avui aquí. Primer, el company Carlos Teruel, com heu vist, a part de gran sindicalista, també gran músic. Però ell demostra el que és el sindicalisme. Una persona que ha estat, durant aquests últims mesos, igual que moltes altres, patint i tenint que estar enfront dels treballadors i treballadores per defensar els atacs de l'empresa i l'expedient de regulació d'ocupació de la seva empresa i de tantes altres. I també és un reconeixement avui la presidència del Congrés, a la Cati Llibre, secretària general de la secció sindical de la Caixa, que ara li han entomat Bankia, que també té ara un procés de negociació complexa. Per tant, un reconeixement a elles dues persones, però a totes i tots vosaltres, sindicalistes, que esteu donant la cara. Aquest congrés, alguns diuen si és el millor o el pitjor moment. És el millor. És el millor moment enfront de la crisi econòmica i la pandèmia que estem patint per donar la cara i per donar un missatge clar al conjunt de la societat. Mireu, aquestes setmanes estem discutint, ho hem tret al debat del salari mínim. A les nostres ponències hi ha el debat del salari mínim i d'anar cap a 1.200 euros cap on hem d'anar. Un missatge molt clar aquests que volen negar la pujada del salari mínim. 100 euros a les butxaques dels treballadors i treballadores van a dinamitzar l'economia. 100 euros a les comptes de resultats de les empreses se'n van a Liechtenstein, Dubai i Panamà. Per tant, el salari mínim és política de reactivació econòmica. Reduir la jornada de treball, que també el tenim a les nostres ponències, és crear ocupació i crear ocupació digna i repartir el treball entre tothom. I per tant, aquest congrés vol donar aquest missatge molt clar al conjunt de la societat amb els debats que farem durant aquesta tarda en les nostres ponències. Al mateix temps, aquest congrés i tots els congressos territorials que hem anat fent i sectorials i de federació un a un demostren que nosaltres, mantenint evidentment les mesures de seguretat, mantenint la neteja, mantenint la distància, es pot combinar l'activitat econòmica i la lluita contra la pandèmia. Perquè a nosaltres la pandèmia ens fa extremar, evidentment, les mesures de seguretat. En aquest congrés hem decidit de manera molt clara. Estem aquí només les delegades i delegats que teníem previst i que havíem votat en el Comitè Nacional que va votar, les 400 i escaig persones. I aquestes hi sou totes les que heu pogut venir. No hem convidat les altres parts que fèiem dels congressos, convidats institucionals, convidats fraternals, companys de l'organització que no podien ser escollits delegades i delegats, però que venien, i que, per tant, que fèiem que aquesta sala de 1.600 persones no n'hi hagin 400 i escaig com n'hi ha ara, sinó que estaria a vessar amb més de 1.600 persones. Per tant, aquest acte d'obertura i de clausura no seran actes de masses, però hem cregut que l'acte democràtic de definir el nostre futur, de votar la gestió d'aquests 4, quasi 5 anys, es tenia que fer amb totes i tots vosaltres sense retallar la participació ni els delegats i delegades. I congrés a congrés i assemblea a assemblea que hem fet fins ara, també podem dir que han estat congressos segurs, sense cap contagi, sense cap rebrot, sense cap situació. Per tant, encara que és un pal això d'estar amb la mascareta tota l'estona, això de que no pugueu ni parlar amb el del costat perquè hi ha 2 seients de diferència, això de no poder-nos abraçar aquella gent que fa tants temps que no ens veiem i que els congressos és un punt de trobada, allò que ve entre el congrés d'un dia i un altre, que és les trobades de la nit, de les delegacions o d'altra gent,
Això, evidentment, no ho podrem fer. Però no dubteu que quan passi el puto bitxo ho farem i la farem ben grossa. Aquest missatge molt clar també que volem donar a la societat. El logotip aquest que teniu, que us hem donat en pin, que és l'eix central de la nostra imatge, és l'adaptació dels objectius de desenvolupament sostenible. Aquest pin que veieu que porten de colorins quasi tothom, fins i tot moltes empreses de l'IBEX 35, molts polítics, tots nosaltres sí, creiem en un món més just i sostenible, però el volem com ha de ser, no com un acte de propaganda de portar un pin, sinó amb els nostres colors, amb el color lila, amb el color verd i amb el color roig. Així és com volem construir el futur i no només portant pins com un acte de propaganda pel que toca. Perquè abans que vingués el coronavirus, si us n'havíeu adonat o recordeu, per ser feliç, la majoria d'administracions tenien que portar el pin dels ODS i organitzar una cimera climàtica, que més que cimera era un acte de propaganda. No, nosaltres tenim un compromís amb el treball, amb la societat i amb el planeta, però és un compromís de transformació real. I en aquests 4 anys, com us deia, quasi 5, perquè el Congrés es va fer a l'abril del 2016, evidentment que ha estat un temps llarg i intens. I quan semblava que ja estàvem preparant aquest Congrés a finals de l'any passat, que l'eslògan és de l'any passat, abans que vingués la pandèmia, era un Congrés que situava en un marc de ja començar la recuperació de drets reals. Havíem ja aconseguit el salari mínim a 900 euros, que no és suficient per nosaltres, que nosaltres el demanàvem de 1.000, quan vam iniciar la primera campanya en defensa del salari mínim el 2006, que ara actualitzat són 1.200, però dir que és una reivindicació sindical i que neix de la UGT de Catalunya, en aquells moments liderada pel Pepe Álvarez, en aquells moments, a l'any 2006, el salari mínim interprofessional era de 540 euros. Aconseguir el 2019, encara que sigui tard, a 900, quin conveni col·lectiu ha crescut tant en increments salarials com passar de 540 al 2006 al 2019 900. I això, evidentment, que ho van acordar uns partits polítics i ho van aprovar. Però això és una proposta de la UGT que n'hem d'estar orgulloses i orgullosos, perquè això és el sindicalisme, començar a sembrar, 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 persistir, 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 fins que aconseguim els nostres objectius. I per tant, aquest és un element que havíem aconseguit. Teníem a la porta la derogació parcial de les reformes laborals. Teníem que l'1 de maig d'enguany, en quasi tota seguretat, haguéssim tombat una part de la reforma laboral i especialment aquella que ha suposat la precarietat i l'explotació laboral més gran que hem patit aquests últims anys, que és la prioritat aplicativa del conveni d'empresa per damunt del conveni de sector. I per tant, erradicar l'explotació laboral que les empreses multiserveis estan fent en la gent treballadora. I això tenia que haver passat aquest 1 de maig, i per la pandèmia no va passar. Però que no passés això, que no passés el tema de la subrogació, sí que hem aconseguit el control horari, no vol dir que hi renunciem, vol dir que hi persistim. I per tant, aquest Congrés està plantejat, evidentment, en donar la resposta clara a la crisi econòmica i sanitària que estem patint, però a recordar que les nostres reivindicacions d'aquest mandat segueixen vigents. Derogació de les reformes laborals, derogació del sistema de pensions. I ha estat el nostre treball persistent del Secretariat Nacional de la UGT de Catalunya, però també de totes i tots vosaltres, des de cada centre de treball, des de cada federació, des de cada unió territorial. I aquest és el treball conjunt de la reivindicació. Denunciar les desigualtats, obrir noves vies de denúncia en termes d'igualtats, com la denúncia, per exemple, que vam fer en el
torneig del Godó, si recordeu, que van obligar a unes dones a anar amb uns vestits que anaven contra la salut i, evidentment, també eren una discriminació de gènere. Arrel d'aquella denúncia que vam decidir, i ho hem fet altres vegades, ho hem fet amb el Congrés de Mòbils, ho hem fet fa poc amb una persona que va ser acomiadada per demanar teletreball i no tenia la baixa mèdica que nosaltres demanàvem en cas de quarantena de tindre un fill. Que és, nosaltres, si ens assabentem d'una injustícia, la persona estigui afiliada, no estigui afiliada, ens vingui o no es vingui, nosaltres ho denunciem. Doncs s'ha de dir que des que es va guanyar la denúncia amb el tema del Godó, les entregues de premis, de molts grans premis, d'automobilisme, de motos, de tennis i d'altres, han canviat. I això ha canviat perquè la UGT de Catalunya ho va denunciar. I així tenim moltes i moltes lluites aconseguides. La lluita contra l'explotació que, per exemple, es produïa al sector carni amb les cooperatives. Si no s'hagués persistit i s'hagués tingut la fermesa, ara aquella gent seguirien explotats laboralment. Però la lluita també de tota la gent dels serveis públics per recuperar les seves retallades i les seves pagues, fent fins i tot una vaga de la funció pública. O la lluita que estem tenint encara ara perquè el conveni d'hostaleria no entri en ultraactivitat i la gent del sector tingui les seves condicions dignes. O la lluita que van guanyar en el conveni del transport i l'ultraactivitat. I així tantes altres, i evidentment que me'n deixo. El treball que hem fet de manera clara amb la contractació pública. La contractació pública per nosaltres és una eina d'acció sindical. Per algunes administracions públiques és una eina de precarització i d'explotació laboral. I per tant, garantir que els convenis, els contractes públics apliquin el conveni sectorial que pertoca, ha estat també una feina. I així, seguint i seguint, i seguint i aconseguint, com es va aconseguir nosaltres i centenars d'entitats, que vam aconseguir que per unanimitat el Parlament de Catalunya aprovés la renda garantida de ciutadania. Per unanimitat, a partir d'unes recollides de signatures, també hi ha, que venen d'anteriors mandats, no d'aquest, amb una plataforma apretant, negociant i podent arribar a un acord, també és el moment per dir i recordar que aquest acord també va tindre un paper molt clau la consellera de Treball, Dolors Bassa, que va amb la seva persistència i amb la seva tenacitat sindical va fer que pogués sortir que a Catalunya, després hi haurà els problemes de burocràcia i de gestió que en parlaré després, però a Catalunya, des que hi ha la renda garantida de ciutadania, totes les famílies han de tindre un ingrés mínim. I això s'ha d'aplicar, com s'ha d'aplicar d'altres. Un mandat també que si no s'hagués insistit, i aquest evidentment des de l'UGT de Catalunya hem apretat, però el mèrit és de la UGT confederal, si no s'hagués apretat com es va apretar, no tindríem el comptador a zero dels ERTOs. Poques hores abans que s'aprovés no hi era. O no estava clar si hi era o com hi era. I en les renovacions dels ERTOs també. Si en aquests moments les treballadores i treballadors que queda suspesa la seva activitat per la pandèmia hi ha cobertura, és per la UGT. Si en aquests moments hi ha un ingrés mínim vital que va vindre tard i malament, és per la insistència de la UGT. Per tant, som una organització de reivindicació i de proposta i d'aconseguir els objectius. Després ens trobem en l'altra realitat que ens ha portat aquesta pandèmia. Que sí, que les administracions públiques no només han retallat en treballadors i treballadores i no hem recuperat allò que es va retallar, sinó que tampoc s'ha invertit en infraestructura. L'administració no està digitalitzada, és incapaç de donar resposta, es satura quan vas a demanar la prestació d'atur,
Es satura quan vas a demanar l'ingrés mínim vital. Es satura quan vas a registrar-te als autònoms. Les retallades han de recuperar, evidentment, els salaris de les treballadores i treballadors i els llocs de treball que s'han perdut, però han de fer una administració àgil i moderna. I tots aquests elements, i més que us podria anar situant, els hem aconseguit. Van començar un mandat complex. Recordar que estàvem amb el PP. I el PP a sac. Així estàvem el 2016. Amb l'oportunitat que es va perdre, perquè recordo el discurs del Pepe Álvarez quan és escollit al març del 2016 secretari general de la UGT confederal, que hi havia l'oportunitat de pacte d'esquerres que es va perdre, que després van poder recuperar. I ara ja hi ha govern d'esquerres. Però la primera part del nostre mandat va ser amb el PP en contra i nosaltres enfront, reivindicant, organitzant, mobilitzant. I així és una part del mandat. El segon és el de la reconquesta de drets, si voleu. Que, com s'ha dit en alguna de les intervencions anteriors, encara falten i encara han de venir. Però que, evidentment, si nosaltres deixem de mobilitzar, si nosaltres deixem de proposar, aquestes no vindran. Un congrés de la UGT de Catalunya que, evidentment, va vindre precedit de l'aposta clara que va fer la immensa majoria de la UGT de Catalunya per apostar i per contribuir a que hi hagués una UGT confederal, forta i plural. I per això és un orgull avui, 4 anys després, seguir tenint el Pepe Álvarez amb nosaltres, afiliat nostre, però com a secretari general de la UGT confederal, i tot el treball que ha fet per portar part de les nostres reivindicacions al conjunt de l'Estat, per ajudar-nos també en els moments difícils, perquè n'hi van haver, com sabeu, especialment en el moment polític del procés i en tots els altres. Estem davant i participant d'una gran organització que també ha apostat per fer una reforma federativa, que també està fent els seus engranatges federació a federació, i estem construint una gran organització. A vegades ens perdem en les parts negatives, en les tensions que hi són, que s'han de tenir, que s'han de solucionar. Però sobretot en congressos com avui, el que hem de fer és la mirada enllà. La mirada enllà, veure tot allò que hem aconseguit. Evidentment, veure tot allò que ens falta per aconseguir, que no hi renunciem i que ho voldrem seguir aconseguint. I fer-ho totes i tots junts. El 2017, sabeu que vam tindre la situació del procés. I aquí, també el compañero Javier de Asturias, que estés hoy aquí invitado a participar en nombre de las uniones, no solo es por el hermanamiento histórico que tenemos Cataluña y Asturias, sino porque tú fuiste de las personas que en algún momento recibí alguna llamada tuya en los momentos difíciles, que son cuando se agradecen, para darnos apoyo al modelo de la UGT de Cataluña, al modelo de la UGT confederal. Por lo tanto, muchas gracias, Javier, a ti y a todos aquellos de la UGT confederal, de la UGT de federaciones y de UCAS, que nos acompañasteis en esos momentos difíciles. Muchas gracias a ti en nombre de todos. Perquè mireu, segurament és dels moments més complexos que hem patit. Però si podem parlar de la crisi de la pandèmia, també era una crisi sense manual. Aquesta també era una crisi política sense manual, el procés. Ningú preveia que passés el que va passar. I ens ho vam trobar de cop. I van ser moments molt complexes, que es barrejaven les emocions personals, les emocions polítiques, les pressions internes i externes, els mitjans de comunicació, cap un costat o cap un altre, en què les organitzacions que volíem treballar perquè hi hagués
diàleg, negociació, fraternitat i concòrdia, érem rebudes a tots els llocs, se'ns mirava malament. Uns pressionaven per aquí, uns altres pressionaven per allà. Internament, els debats de què fèiem. Personalment, molta gent ha patit. Especialment, tothom. Però, per exemple, la gent de la UGT de les comarques gironines, com la companya i amiga Dolors Bassa, estava a presó i segueix estant a presó. I tenien un paper difícil allà. I en d'altres comarques de Catalunya, en el sentit contrari. I el conjunt de l'organització intentant aconseguir el que ara es pot dir que hem aconseguit entre totes i tots. Amb encerts i amb errors. Però a Catalunya, avui, igual que el 2016, s'escull el sindicat per la seva resposta sindical, no pel seu posicionament polític partidari. La unitat de la classe treballadora ve perquè les treballadores i treballadores sindicalment actuem junts. A les urnes, que cadascú voti el que vulgui lliurement. El sindicalisme i els centres de treball, trobar més allò que ens uneix i més allò que ens separa. I va ser difícil i va ser complex, i ho sabem, però tenim el convenciment, ara que ho vam fer bé, i que aquest és el camí. Que quan ens situaven i parlàvem de diàlegs i ponts, se'ns criticava. I no només el 17, recordar també l'any 18, quan tornen a entrar a presó, que llavors l'atac ja no va passar a la UGT de Catalunya, sinó que va passar a la UGT Confederal i a Comissions Obreres Confederal per participar a la manifestació. I en la resposta a la sentència, evidentment, n'hi ha no tant. I també dir, nosaltres vam ser una organització ferma, cohesionada i respectuosa amb d'altres organitzacions. Hi ha d'altres organitzacions que no ho van ser amb nosaltres. Sindicalment, en alguns dels moments claus, la UGT va estar sola, perquè la unitat d'acció no va existir i de manera ruïn, a última hora, ens van deixar sols. Però nosaltres vam creure que era el camí, que entre uns i altres no hi ha frontera, entre uns i altres estem totes i tots, i la societat catalana s'ha de construir amb totes i amb tots, i amb progrés i no amb divisió. I per tant, és un reconeixement que ja m'heu sentit que he fet en tots els congressos territorials i de federació, gràcies a totes les delegades i delegats que vau estar centre de treball a centre de treball donant la cara. No només era alguns que ens han pogut xiular, que ens han pogut dir no sé què, que ens han pogut criticar a la premsa. Era segurament molt més dur centre de treball a centre de treball quan la gent us venien a preguntar pel posicionament de l'UGT, perquè si feia poc o feia massa, i vau aguantar, i vau donar la cara en nom de totes i tots. Si es va garantir la cohesió, és principalment per les delegades i delegats. La direcció de la UGT vam intentar cohesionar, però és gràcies a totes i tots vosaltres pel treball que vau fer en aquell moment. I hem passat aquesta situació. Però ens hem trobat amb un govern de la Generalitat de Catalunya que no respon a les polítiques. Nosaltres ja fa més d'un any que demanem que hi han d'haver eleccions ja, que s'han d'obrir nou cicle polític. A l'Estat s'ha obert amb govern d'esquerres i que hi han d'haver polítiques, a Catalunya hi ha d'haver un nou cicle polític basat en les polítiques socials, en les polítiques de reactivació econòmica i, evidentment, en les polítiques de diàleg amb l'Estat per trobar una solució política. I el govern encara s'ha vist més en aquesta part darrera de la pandèmia de convocar les eleccions, però abans ja es feia necessari. Un govern que no retorna les retallades com tindria que retornar. Un govern
que la crisi de la pandèmia encara ha fet més la seva divisió. És cert que hem aconseguit, com ha dit el Chakir, la llei de participació institucional. Una llei que venia del primer tripartit, de l'acord estratègic i no s'havia produït. És veritat que hem aconseguit la renda garantida. És veritat que en mobilitzacions i en vagues hem aconseguit una part del retorn de les pagues. És veritat que abans del 17, el mateix 17, vam aconseguir el pacte per la indústria, que després, evidentment, en la seva gestió és molt més que dubtable el seu èxit. Però necessitem un govern efectiu, real, a Catalunya, perquè, si no, cada cop hi haurà més gent que es quedi penjada. I tot això ho necessitem fer, i ho hem intentat fer, amb una organització forta. Reforçant. Sabem que estem en una situació que encara venim amb un pla de viabilitat, que no tenim tots els ingressos que necessitaríem per poder fer front al 100% com voldríem en la nostra acció sindical. Per tant, que hem d'anar fent gestió, però al mateix temps no tenim els recursos que havíem tingut. En altres moments, principalment, de recursos públics. I per tant ha estat complexa. Però hem intentat, territori a territori, federació a federació, el secretariat sigui a l'àmbit de resposta, de coordinació i de suport. I en eleccions sindicals, doncs evidentment que no hem recuperat l'espai que volíem recuperar a Comissions Obreres. Però hem resistit, i especialment en alguns sectors en què hi havia altres opcions sindicals que haguessin pogut entrar amb força. Tenim un conjunt d'organitzacions que formen part de la nostra organització que també han fet un gran treball. L'Avalot, defensant els joves. L'Amic, defensant les persones immigrades. La Fundació Com a Posada, treballant en l'àmbit de la cooperació i dels ODS. La CETAC, defensant i situant de manera molt clara, i especialment en aquesta pandèmia, la defensa dels autònoms. Els autònoms han de saber que on estan millor és en el sindicat, no en les patronals. Les persones autònomes, moltes d'elles obligades a ser autònoms, si volen tindre una cobertura real, s'han d'organitzar a través del sindicalisme. Perquè les patronals pensen en demanar ajuts, però pels més grans, no pels més petits, o no per aquelles persones autònomes que tenen l'activitat. I això la CETAC ho ha fet molt bé. I adaptant ITFO a les noves realitats també formatives, que, com sabeu, en moments de crisi econòmica és quan s'està invertint menys en formació, però també donant una resposta de formació absolutament de qualitat. I tot això, evidentment, amb autocrítica, que després hi podem entrar en el debat pròpiament després de gestió i en la meva rèplica, que tampoc no em vull allargar amb excés per també poder-se donar veu i després poder entrar en la rèplica. Però també hem sabut donar resposta a la pandèmia. Si ara fes aixecar la mà, féssim una votació, quants de vosaltres, començant per mi, havíeu fet un Zoom o un Teams el 8 de març? Jo, no. La majoria de nosaltres, tampoc. O en podíem fer alguna videoconferència de tant en quant. El 13 de març, el 14, el 15, tots en sabíem fer. Aquest és l'exemple evident que l'organització, quan hi ha un problema real, es posa al davant i dona la cara. Ens hem digitalitzat en el moment en què es va fer imprescindible per poder donar la resposta sindical. En els moments aquells de dubte de si hi havia els EPIs, quins EPIs hi tenien que haver, les delegades i delegats i el conjunt de l'organització vam estar als centres de treball o a les institucions demanant la seguretat per a la gent treballadora. I això és sindicalisme, i sindicalisme real, necessari i imprescindible en els moments de crisi, que és quan som no només imprescindibles, sinó fonamentals. Imagineu-vos que en els centres de treball on vau anar no hi haguéssiu anat. Hi haguessin hagut EPIs, hi haguessin hagut ERTOs o haguessin acomiadat a la gent.
o els haguessin colat a l'ERTO de qualsevol manera sense causa. Això s'ha fet des del sindicalisme, des del sindicalisme que va de baix a dalt. I és evident que ara hem de seguir atents. Estem lluitant perquè la digitalització l'hem de sindicalitzar. No pot ser una eina al servei de la precarietat laboral. Hem d'estar atents que el teletreball, veritablement, quan s'hagi de fer i es faci en condicions dignes i no sigui teleprecari. Al mateix temps, la gent dels ERTOs ha de cobrar quan toca. La gent de l'ingrés mínim vital ha de donar cobertura a tothom que no tingui cap ingrés. I els autònoms de veritat que necessiten l'ajut l'han de tindre a final de mes. I per tant, amb això, que ho hem denunciat reiteradament i reiteradament, però és cert que no, a vegades no surt suficientment als mitjans de comunicació, haurem de seguir persistint. I internament tenim encara que fer moltes coses. Necessitem créixer encara més en afiliació. Hem crescut, és cert, portem els últims anys creixent, però estem creixent molt poc. Hem de treure delegats i que molts d'aquests delegats s'acabin afiliant. És un treball que és un treball que evidentment hem fet, però cal continuar fent amb més força. Hem vist que hem d'adaptar segurament a les noves realitats tant el nostre model d'eleccions sindicals com el nostre model de serveis jurídics i del conjunt de serveis a l'organització. Ho hem intentat. Algunes coses jo crec que estem en mig camí i que espero que en el procés que tindrem a la tarda de ponències i sobretot a partir de demà passat puguem situar i cohesionar encara més des de la pluralitat i des del respecte a aquesta organització. També hi hem de posar molt totes i tots. Perquè es fa imprescindible que la sortida de la crisi sigui amb el nostre sindicalisme fort. Com heu vist en els vídeos i en les salutacions internacionals i institucionals, som una organització respectada. Som una organització que en l'entorn social de Catalunya és escoltada i, quan marquem opinió, la majoria segueixen, perquè també és una opinió compartida d'anar endavant. Hem tingut moments de les prou retallades o d'altres. Hem de seguir cuidant el teixit social i associatiu, perquè qui no ens diu que d'aquí uns mesos o algun any hàgim de tornar a sortir en contra de les retallades. Perquè és cert que Europa de moment no retalla i no obliga. Però la veritat, jo no poso la mà al foc que no ho hagin de fer. Perquè en l'anterior crisi econòmica, recordar que ens van començar dient que no pagaríem els plats trencats de la crisi i vam acabar pagant tota la vaixella. I per això és important que les associacions que han sortit aquí i moltes altres fem camins conjunts. Que en l'àmbit de la sostenibilitat hi entrem molt més. Que en l'àmbit de l'igualtat i de la mobilització que hem fet un molt bon treball intern hem d'anar molt més enllà. Perquè mireu, una altra de les mancances que tenim i que hem tingut i que hem de gestionar de cara al futur és... En aquests moments estem dirigint l'organització, una sèrie de gent que vam entrar en 20 i pico, en el cas meu 23, d'altres una mica més enllà, 30 i algo, i durant un temps ens hem anat formant i treballant a l'organització i ara estem assumint la direcció de l'organització. Doncs hem de treballar perquè aquesta gent de 23, de 30, aquestes joves que quan vas a les manis pel canvi climàtic, que quan vas a les manis per la igualtat, hi són a centenars i a milers. Aquesta gent han de formar part d'aquesta organització. I per tant, és una autocrítica i un repte que hem de fer. I mirar el futur des del present, però el futur no és dels joves, el present és dels joves, perquè són els que estan patint més
la precarietat laboral. I són també els que han d'estar a primera línia amb totes i tots nosaltres. I aquest és un compromís intern i extern que hem d'assumir de manera molt clara. Ha estat, per tant, un any molt complex, com us deia, difícils, en molts moments de dubtes. Però escolteu, davant del dubte, UGT i defensa de la classe treballadora. Per mi és un orgull i el conjunt del Secretariat Nacional de Catalunya avui poder estar fent la gestió que us hem entregat. No us diem que és una gestió 100% perfecta, no, no. Hi ha encerts, hi ha errors i segurament n'hi ha molts. Però ens hem deixat, igual que la resta de totes i tots vosaltres, i especialment en els moments més difícils, tota la nostra força, totes les nostres ganes, perquè la UGT tiri endavant. Perquè nosaltres, que som hereus d'aquells que van fundar, continuem allò que ells van continuar. I en els moments més difícils. També és la segona pandèmia que patim. Ja en vam patir una a principis de segle passat. I hem patit guerres. I quan tinguem dubtes, quan ens sembli que això, les divisions, les tensions, els processos congressuals, és cert, hem fet el procés congressual al revés, perquè és el que així es van decidir en l'anterior procés congressual, per tant, és la primera vegada que ho fèiem, és la primera vegada que ho fem amb les tres federacions i a sobre ho fem amb la pandèmia. Evidentment que són, en alguns casos, a vegades, més dificultats, jo crec que anímicament, amb la pandèmia, no tots estem tan alegres com estaríem en un altre moment, però que hi hem de donar el millor de nosaltres. I això és el que hem fet i el que volem fer. I que d'aquest congrés, que hem de trobar els equilibris i els consensos necessaris, en sortim encara molt més fortes i forts. És imprescindible que ho fem així, per anar de cara enfora, sent respectats com ho som fins ara i anar encara més força per aconseguir encara més per la gent treballadora. Moltes gràcies a totes i a tots pel treball que heu fet. En el fons és una gestió de totes i totes. Agafem la força necessària, debatem tot el que hàgim de debatre avui i demà, sobretot trobem tots els consensos que hem de trobar, donem una imatge potent en el conjunt de la Confederació. La UGT de Catalunya sempre ha estat una organització propositiva en el conjunt de la Federació. Donem-li l'estabilitat que necessita la UGT confederal, com la UGT confederal ens ha donat a nosaltres la seva estabilitat. I treballem endavant i amb força. Debatem, siguem crítics, però sobretot no tinguem cap dubte. La nostra fortalesa és la nostra pluralitat, la nostra capacitat de saber sumar i la nostra capacitat de prioritzar davant del dubte la defensa dels drets de les treballadores i la constitució d'una societat més justa per a tothom que hi visqui. Moltes gràcies.